ens està passant? És aquí? No, així és tan fort. Assagista, jo! Som com germans. De la mateixa manera que jo sé que tu no vas satisfet, tu ja saps que a mi... em costa, que em fa mandra. Sí, s'hi va passar gairebé 3 hores. Ja estàs fent les maletes, Òscar! Mare de Déu, amb una puta! Però si m'ho acabes de recomanar tu mateixa! I no és puta, és massatgista. Deixa't d'hòsties! Sí, però un partit d'home. Què et cal, Cris? Em cal Viagra. És que em fotut una mica de cervesa a la cosa per la baixa. Mentre un desconegut se'ls pixa a sobre. Repugnant. Fa uns dies vaig parlar amb el teu veí i em va comentar que... L'Òscar, és el meu amic Òscar. Aquest. Els homes hem vingut a aquest món a follar. És el que ens ordena la nostra pròpia naturalesa. Hòstia, nano, que ets complicat. Això és el que sento. I em sembla que Déu deu sentir el mateix tot sovint i ens abandona per tal de no haver-se d'abandonar ell mateix. I estem d'acord, sí o no? Pagues tu? I tant, amb molt de gust. Em sembla una indemnització justa. My life. You fill me with happiness.